Pues fomentar, pues eso, por ejemplo, hacer concursos, hacer actividades para que participe también la gente del pueblo, en este caso. Pues dejarlo más económico, que les convenga más, quiero decir, y no ir a Valencia, capital. Que ponga los precios más bajos, que baje los precios. Qué difícil, perquè és que la gent se'n va als supermercats, que està més econòmic i té més on triar. A mí, desde luego, me agrada comprar en los municipios, en los pueblos. Y aquí tenés que ir tienda a tienda, aunque el trato es otro también. En los mercados es un tema mucho más familiar y eso, y es mucho más agradable que ir a un supermercado. Perquè preus és el que mirem avui tots i bueno, pues ja s'intenta perquè n'hi ha molta gent que jo he vist que, bueno, pues que els preus ja estan més assequibles, però encara així, com que l'economia la tenim tan bona, pues... El comerç local, ara que estem en època de rebaixes, quines mesures es poden aplicar per a poder fomentar el comerç local i pot el comerç local en aquests moments tan agressius, amb aquesta búsqueda del preu més barat, que és el que està prioritzant ara, pot competir amb les grans superfícies? A veure, jo sé el que no s'hauria d'haver fet, que és, per exemple, el de lliberalitzar una qüestió d'horaris, perquè això enfona el xicot de comerç, o sigui, és que el xicot de comerç no pot competir ahí. O sigui, ara els grans comerços poden obrir, bueno, se suposa que tots poden obrir, però clar, el xicot de comerç no pot estar ahí obrint diumenges, bueno, ja fer-se esclaus. Realment, això és inassumible, no poden tindre els treballadors així ni pot. Entonces, en això no pot competir. Després, jo penso que n'hi ha que fer una campanya de suport al xicot de comerç des dels ajuntaments i luego una qüestió per a nosaltres fonamental, i de fet jo, el poquet de temps que està aquí governant en Catarroja, així no vam fer, era el tema del mercat, recuperar el mercat com a símbol del xicot de comerç i a més com algo molt del poble. Nosaltres, per exemple, el que farem allí en Catarroja en el temps que estàvem governant i que pareix que s'ha mantès, va ser que en el mercat se podrien ficar no a soles d'alimentació, les parades a soles d'alimentació dins, me referís dins del recinte, sinó d'altres coses, perquè era una manera de que se plenara tots els palcos, perquè evidentment si tu vas allí i n'hi ha d'una cosa, n'hi ha d'una altra, que és moltes vegades el que fa que alguna gent vagi al centre comercial, de que, pues bueno, mira, de pas que tinc que comprar roba, pues me compro un llibre i me compro un bolso, m'entens? I això, per exemple, en el mercat, si tu tens un poquet de tot, pues fa que la gent pugui anar més i venguen uns i venguen altres més. I jo penso que s'ha de fomentar tant el xicotet comerç com el mercat, els mercats dels pobles. Jo penso que hi ha una sèrie de mesures molt importants. Primer de tot s'haurà de parlar en els mateixos comerciants, perquè ells sí que saben les mesures que han de fer. Jo penso que excepcionalment, i torno a dir excepcionalment, se hauria d'intentar fer una rebaixa de la pressió fiscal per part dels ajuntaments. És molt important que la gent pugui sobreviure. O sigui, és sobreviure, és que estem parlant ja de cosa molt extrema. Després, una cosa, evidentment, fer campanyes igual com la que ha fet Ramon al seu poble. Jo crec que en quasi tots els pobles se fan campanyes, algunes auspiciades per els mateixos ajuntaments i altres auspiciades per les mateixes associacions de comerciants. És molt important que la gent sàpia que el comerç local és la sàvia del poble, és la sang de les venes. Quan un poble perd tot el comerç local és un poble mort. Entonces, la conscienciació té que anar en dos sentits, en el sentit de que compren localment perquè al final redundarà també en beneficis propis per el que se pagarà i que se consumirà ell mateixa. Després també una cosa molt important, i en ajuntaments, allí sí que parla d'ajuntaments més grans com el meu, que compren el comerç local, que no se'n vagin a comprar fora, que és el que estan fent, perquè en el moment que sí que l'estàs exigint que t'estiga pagant taxes locals, fes tu la compra en el comerç local, però clar, per poder-ho fer tens que fer una altra cosa, que és pagar en temps i forma. No pot ser que s'estiga pagant fora de temps, perquè al final el que fas és afonar-los. I evidentment jo estic en contra de la llibertat total d'horaris, perquè tot el món, inclús els autònoms, els treballadors, tot el món té dret a una vida d'oci familiar i una vida... S'ha d'aconseguir això, conciliar la vida familiar en el treball, i és molt important. Jo penso que en això, algo, o sigui, solucions màgiques no n'hi ha, però algo se podria fer. És evident que per almenys esta part de la taula i l'altra part estem en contra de la liberació total dels horaris. Jo entenc
que cabria la possibilitat de que en algunes dates molt concretes, conforme per a Nadals, per a desembre i de més, que obrien les grans superfícies, però potser pot tindre una justificació. Però el dir llibertat total, vostè hauria quan vulgui, això va en contra del comerç, perquè la gent necessita tindre la seva vida pròpia i així no la té. Jo he parlat abans des del meu ajuntament, que és el que estem fent, i us ensenyava això del comerç local sense anar més junt. Sense anar més junt és un lema que vam triar precisament per això, per la proximitat que representa per als nostres veïns tindre de comprar en el nostre poble. Moltes voltes no contem el temps que se gasta anant a València o anant a una gran superfície i, a més, el desplaçament que no és gratuït, també te costa diners. Nosaltres, a més, del nostre ajuntament promocionem una associació d'Albal, de Xicotet Comerç, i els subvencionem totes les activitats que fan, i cada vegada que ve l'estiu o ve la campanya de Nadal, sempre fan alguns sorteigs de viatges, fan sortejos de caixes de Nadal o de cestelles de Nadal, i en això, des de l'Ajuntament, del que podem poquet, què podem fer, estem ahí. També tenim la Fira de Comerç, que enguany és el dia 2 i 3 de febrer, que allí tots els comerços d'Albal tenen la possibilitat de poder eixir. I també volem posar en marxa, que s'ha fet una o dues voltes amb molt d'èxit, que és la Fira de l'Aulet, on tots els comerços d'Albal, sobretot de roba, que tenen roba, que ha quedat antiquada, i totes les promocions que han fet no han pogut traure, que tinguin l'oportunitat que l'Ajuntament posi aquest tipus de mercadillo on se pugui vendre allò que no han pogut traure durant les etapes de l'any. Vicent. Evidentment, el comerç local té que ser el número 1 i tenim que apoyar-ho i ens tenim que conscienciar en què és fundamental que estiguem al seu costat. I, de fet, l'Ajuntament d'Algemesí enguany farem el tercer outlet, que el fem en el mes de febrer, però també hem millorat la cabalgata de Reis, perquè la gent abans se n'anava a altres localitats on fent una cabalgata més digna o se n'anaven a València i al final acabaven comprant en València o en Alzira o en altres llocs que anaven. Entonces ara hem aconseguit que la cabalgata siga millor, que participi quasi tota la gent del poble i que la gent compri. Hem fet una passarel·la de la moda també, que portem 5 anys, que això està participant més de 50 comerços d'Algemesí i fa que la gent se quede, que isca al carrer. Hem fet una fira de la tapa, tot en comerços del poble. Fem una fira també del comerç en el mes de maig. Hem fet també les falles, també ens han ficat al costat d'ells. Hem apostat també per fer algunes mascletades perquè la gent no se'n vagin tots els dies a València o a altres llocs que acaben també consumint i comprant en altres llocs. I tot això ha anat potenciant el nostre comerç, la nostra hostaleria, i també tenim dins de l'associació, igual que deia Ramon, nosaltres estem apoyant a AXA, que és l'associació de comerciants, i estem sortejant cistelles de Nadal, estem donant prèmits econòmics, en diners, en vals, perquè la gent compre en Algemesí. És a dir, que si a algú li toca 1.000 euros o li toquen 500 euros, i aquests diners siguen per a comprar en comerços d'Algemesí. I el que fa és que la gent, per obtindre aquests bonos, compra en Algemesí. El comerç, en percentatge a les compres que fan, reparteixen aquests vales i, a més, tenen aquesta opció de poder aconseguir un premi econòmic per a invertir i per a gastar en la nostra ciutat. I, evidentment, el comerç és el que al final paga els seus impostos en la ciutat, és el que manté, té potser un treballador o dos, o són la unitat familiar la que està generant i això, i n'hi ha que apoyar-los. Evidentment, el gran comerç no pot tindre l'horari que li doni la gana, perquè si no el xicotet comerç no va poder subsistir ni se va poder enfrontar perquè no pot, és impossible. I a més de no poder competir, penseu que en el cas dels consumidors falta cultura de poble a l'hora de consumir?
Jo crec que moltes vegades se tendís, per això dia jo lo dels mercats, a dir, bueno, pues ja que tinc ganes de comprar no sé què, vaig al centre comercial i ho compre tot, no? Evidentment més fàcil és, perquè tu vas amb el cotxe, aparques, ho compres tot i te tornes, no? I moltes vegades també el que fa és bueno, en el cas de la gent que treballa, malauradament, claro, cada vegada l'atur cada vegada és més elevat, el que passa és que, claro, si estàs en l'atur tampoc pots anar a comprar, és que els horaris. Moltes vegades dius, ai, doncs mira, vaig al migdia, és com que se fa tot més còmode. Fa tot més còmode. Entonces, clar, o sigui, si nosaltres les normes que s'estan aprovant, per exemple, lo de la liberació dels dies festius, que pots obrir i a l'horari que vulguis, pues, això en què repercutís? Pues que, clar, o sigui, quan la gent al final això li és més còmode, pues tira-lo més còmode. Per tant, el que n'hi ha que fer són campanyes de sensibilització, no? És a dir, que el xicotet comerç, que és el que està més proper, que a més són moltes vegades familiars i que són els teus veïns, jo crec que en això pues hem de fer una sensibilització i que la gent comença a tindre... Moltes vegades funcionem per la costum, no? I això, n'hi ha que fer un poquet. Jo, per exemple, sempre que n'hi ha que comprar alguna qüestió i això, bueno, doncs anem a la tenda de no sé qui i després anem a la de no sé quantos i llavors si volem comprar un electrodomèstic i també després una cartera, doncs mira, si tenim la tenda i 4 passes més cap allà tenim l'altra tenda, no? I que n'hi ha que fer un poquet de cultura i l'administració local és fonamental. Després, el que passa moltes vegades, això potser en altres pobles que estan més llunyans de lo que són Gran Capital, per exemple, en Torrent està molt a prop de València. En Torrent tota la vida era anar a València. Anar a València què suposava? Passaves tota la vesprà en València, compraves, etc. Entonces això és una remora molt forta al comerç local. L'única cosa, anem a positivar alguna cosa, l'única cosa de la crisi és que gràcies a la crisi la gent deixa d'anar a València, que jo no vull que València s'afora, evidentment, València té els seus comerços, València és una ciutat preciosa, és una ciutat per a veure, però la gent se queda al poble. I ja sabeu la dita que diu, a València no vaig si no tens diners, que veuràs moltes coses i no compraràs res. I l'única cosa bona de la crisi és que la gent està retornant al comerç tradicional. Ara bé, si el comerç tradicional de tota la vida no pot aguantar, perquè cada vegada obrin i se tanquen abans i comerços que duren antigament molts anys, estic parlant d'esta vegada, potser per al cas de Torrent, cada vegada són menys. L'única cosa que veig positiva és això, que la gent està d'alguna manera retornant al comerç local. En aquest sentit, l'àrea metropolitana sempre ha tingut el comerç, sempre ha estat en desavantatge respecte a les grans superfícies de València. Jo de xicotet sempre per anar a comprar qualsevol cosa ma mare ha anat a València, no va comprar mai així i això ha fet que se quedi una tradició de forma de consumir que sempre ha anat en perjudici dels comerços, per la qual cosa des del nostre ajuntament i des que jo vaig entrar el meu empenyo ha sigut intentar canviar aquesta cultura perquè si no, com deia abans, no es porta res. I un poble sense comerç és un poble que no té vida, és un poble que està mort. I jo el que no vull és que el meu poble sigui una ciutat dormitori, perquè sigui un poble en vida pròpia. És el risc que se pot córrer, Vicent? Sí, bueno, però també el comerciant també se deu d'adaptar a la situació perquè també la gent, moltes vegades n'hi ha molts comerços que ha passat en la meva ciutat és que dissabtes per l'esprà no solen obrir. Entonces, claro, yo a lo mejor, yo en la meva situació, el banc ha estat tota la setmana fora i ha estat fora de la meva comunitat i quan ha tingut necessitat d'anar a comprar, pues és a lo millor dissabte per la vesprà i si ho tinc tancat realment és difícil, no? Entonces jo crec que el comerç també, pues a lo millor valdrà la pena que tanquen el dilluns i que a lo millor pues, dissabtes o evidentment no poden fer un horari tan gran. I també està fent molt de mal al comerç tota l'especulació dels propietaris dels locals comercials, perquè jo esta setmana passada estava parlant amb diversos comerciants que volien ficar-se en la zona nostra de la plaça del Mercat i m'estan dient, és que per locals de 50 metres m'estan demanant 1.000 i 1.500 euros al mes de lloguer. I la gent encara no ha baixat, no toca terra i no sap en quina situació estem. Entonces, claro, evidentment un comerç no pot pagar ni 1.000 ni 1.500 euros, ni 600 a lo millor tampoc, perquè si té que pagar-se el seu autònom o la seva llum i tot,
i en els xicotes marxes que n'hi ha per competir, pues, evidentment mos l'anem a carregar. Abans estàvem escoltant l'opinió dels nostres espectadors sobre precisament què fer amb els comerços, quines polítiques aplicarien ells en el comerç local. També ens hem preguntat, arran de la polèmica suscitada per el calendari de sessions a les Corts Valencianes, per el qual fins l'1 de febrer no hi haurà sessió, quines vacances consideren ells o quins períodes de descans consideren que haurien de tindre els diputats, i ens han contestat això. Pues igual que un obrero cualquiera, ni más ni menos. Tiene un mes una persona, pues ellos también. Que ahora han tenido 2 semanas, pues ellos también. Me imagino que tendrán tiempo para ir de rebajas, comerse los roscones, yo qué sé, pues me parece mal. Veo muy bien la profesión de diputado, veo muy bien que nos representen, pero estos días, ¿dónde están? 42 días, me parece una exageración, desde luego no es justo. Y luego se van a dormirse en las Cortes. Sí, y en el verano, todo el verano. Un diputat, jo penso que és el mateix que un treballador normal. I ja està. O sigui, això que agarren ara com els xiquets de acaben tal, tot Nadal, res. Com un treballador normal. Pues un mes. Como mucho, me parece ya mucho. Bueno, què penseu d'esta polèmica que s'ha suscitat arran del calendari? Jo parlo ja per els meus companys de les Corts. Jo penso que ells estarien d'acord en el que diu. Com un treballador normal. Penseu que ha sigut desencertada? Perquè els meus companys, és que els meus companys no tenen ni un mes de vacances. És que nosaltres tenim 5 diputats en les Corts. Jo he vist els meus companys estasiats, de dir, no podem més. No podem més, però entre ells de dir... O sigui, els meus companys, encara que no tinguin en aquests moments sessions parlamentaris, ells estan anant a les Corts, i el dia que no van a les Corts és perquè normalment, a lo millor, els que són d'Alacant se queden allí treballant, la que és de Castelló ahir, però si no, els meus companys van al Parlament i continuen fent treball, i ara n'hi ha un funt d'eres. O sigui, nosaltres fem un treball de fiscalització enorme, i són 5. O sigui, clar, és que a veure que no n'hi ha sessions parlamentàries, i ells preferirien que n'hi haguessin sessions parlamentàries. Jo avui estava parlant amb ells perquè diuen que n'hi ha moltes proposicions no de lleis que presenta Esquerra Unida i que no arriben a debatre perquè això les pot passar una per ple, i que estaria bé que n'hi haguessin sessions parlamentàries este mes, perquè així podrien presentar-se més propostes, encara que després el Partit Popular no ens aprova cap. Però de totes maneres, encara que no n'hi ha sessions parlamentàries, els meus companys treballen tots els dies. Penso que s'ha explicat malament, perquè la percepció fora és que no, jo crec agreuja més el distanciament. No, és que jo crec que sí que n'hi haurà diputats, m'entens, que estaran de vacances, o com per exemple, dona igual que n'hi ha sessions parlamentàries. El senyor Camps, quan de temps du sense anar al Parlament, n'hi ha sessions parlamentàries o no? O quants diputats del Partit Popular no van normalment al ple? Jo penso que és que s'ha tret totalment de context. Evidentment, jo no sé, potser en els partits grans que tinguem molts parlamentaris el que faran. Jo sí que sé, d'alguna manera, del que estava dient Rosa, els nostres parlamentaris de Compromís. Abans estaven dient les vacances que havien tingut nosaltres. Els nostres companys, els diputats, han tingut les mateixes vacances que han tingut nosaltres, perquè han de pensar una cosa. Sí que és de veres que potser les sessions plenàries són les sessions plenàries, però per fer les sessions plenàries hi ha un treball anterior molt gran, que tots sabem el que costa, per exemple, en els plenaris mateixes dels ajuntaments, tant siguin ordinaris com extraordinaris, un treball de documentació, mocions que fas, treball, i una cosa molt important que s'ha de pensar sempre. Una persona, quan està treballant, siga de diputat, o siga de regidor, o siga d'on siga, no és una fàbrica que va al lloc de treball i està en una cadena de producció i de present va. Hi ha un treball molt important que és el carrer. I quan diputats, per exemple, que són d'Alacant, com a de Rosa, són de Castelló, són de zones més llunyanes, tenen que estar perquè és molt important escoltar a la gent i escoltar les seves necessitats. Si se fa una cosa com si fos una bombolleta, que els diputats se claven ahí dintre, perden el que és el sentit de la realitat i apaga i vámonos, perquè ho han perdut tot. Des de Compromís sí que poden dir que aquesta percepció que s'ha dit no és així. Sí que és cert que tal vegada des de la mesa de les Corts, des del Partit Popular han dit que les sessions plenàries, quan estem parlant de sessions plenàries, m'imagino també les comissions, que també se treballa. Si en 42 dies ens sembla excessiu, doncs tenen que fer-se vacances perquè també és de veres. Tot el món té dret a descansar, però és que d'alguna manera, si dediquem a la política, sabem que inclús dissabtes, diumenges, per les nits, el treball quotidià, tant el que fas en el teu despatx, en el lloc de treball, com el que fas al carrer, és molt important. Per tant, pense que no és així el que necessita. S'estan focalitzant les ires de la ciutadania cap a la classe política en general, que fa que sigui una tercera preocupació dels ciutadans en l'últim 6, no? Penso que s'estan centralitzant les ires en aquest tema en qüestió i que, per tant, és injust les crítiques.
A veure, no. Només que unes coses. Si vols te contesta el que estem parlant ara i a l'altre no vinguin més que les coses. Diem, millora... A veure, jo et vaig a contestar a lo que ara estem parlant. I si després vols que te contesti a l'altre, te contesto. Home, és que després dius, talla, no? Mira, el grup socialista en les Corts Valencianes ha demanat treballar. Ha demanat que no té ningú sentit en la crisi econòmica en la que tenim, i on hi ha tant d'atur, i on hi ha tanta gent que necessita de la nostra ajuda, que nosaltres serem a casa de vacances. Li hem demanat treballar al Partit Popular, els hem demanat que volen reunir-se. Estem dient que els polítics estem mal mirats, entre altres coses per això, perquè les persones estan dient-ho. Per què tenen que tindre més vacances que un treballador normal? Que tinguin el mes d'agost i ja està bé, i ara que estiguen treballant. I per això el partit ho ha demanat el Partit Socialista. I és responsabilitat del senyor Fabra que no estiguen treballant. Per tant, és el Partit Popular i el senyor Fabra en concret el que no vol que se facin les reunions adequades, que se facin plenaris, que sigui el normal, perquè no n'hi ha el per què estar descansant ara en aquestes dates. Bueno, jo vull dir que n'hi ha un reglament en les Corts i en el seu article 60 diu que l'inici de la sessió, la primera sessió és en setembre i l'inici de la segona sessió és en el mes de febrer, i això ni ho ha aprovat el senyor Fabra ni ho ha aprovat el senyor Camps, sinó que això ve aprovat per abans. I a la mesa n'hi ha un representant del Partit Popular i dos del Partit Socialista, és dir, no vull ara tirar-li tota la culpa al senyor Fabra que acaba d'entrar, però no diguem que el senyor Fabra ha ficat, perquè el senyor Fabra ha heretat el que n'hi ha. Això no s'herència. Això no s'herència. Impedeix que se facin les reunions. El que té que fer és canviar la norma i ja està. Estan treballant tot el món i des del dia 7, després de Reis, estan treballant tots els grups, el grup de Rosa... Si Camps no va quan n'hi ha sessions parlamentàries, s'anirà ara... Però vostè parla d'una persona en concret, no perquè és el més nomenat, però allí falta un món. Però que estan amb moltíssima gent i n'hi ha gent que està treballant... El que nosaltres estem dient és que n'hi ha que treballar. I si per això n'hi ha que canviar el reglament de les Corts, se canvia. Però Ramon, perdona, deixa'm un moment, 2 segons només. És dir, la gent... Ens pensem que la culpa de la situació econòmica la volen tirar als consellers, la volen tirar als alcaldes i la volen tirar als diputats, i no són els culpables d'aquesta situació que n'hi ha, ni matant-nos a tots anem a eixir endavant, és dir, ni tallant-nos el cap a tots anem a eixir endavant. Estem en una situació que la gent estem divagant, la gent estem dient coses que no tenen sentit. Estem dient que estan de vacacions i no estan de vacacions perquè tots els grups parlamentaris estan treballant en les Corts. Però al no celebrar-se plens no deixen que les propostes de llei se traten. Està així, però estem dient que n'hi ha una feina darrere de treball, de preparació, d'elaboració, i és dir, les coses no cauen del cel. Vicent, Ramon i Rosa. Bueno, el que nosaltres estem proposant és que se canvi si fa falta el reglament i que se tracten. És que n'hi ha molta gent parat que volguera treballar i nosaltres estem dient que no volen treballar, que estan de vacacions, de la manera que estem en l'actualitat. Per tant, els polítics, si volem que la gent canvi de visió i d'opinió nostra, tenim que demostrar-ho treballant. Com fem els alcaldes, tu dius que no s'agarra ningú dia. Doncs que Xina, perquè ells no tenen que tindre vacances, perquè si no fan plens la gent no els veu i no sabe si estan preparant mocions, si estan preparant projectes de llei, si estan preparant propostes de llei, no se sap res. I el que la gent veu quan deixen la televisió que està al plenari i estan tots allí, i per això és el que dona sentit de normalitat, i la gent no entén que en aquests moments tinguem els polítics, els diputats de les Corts, tinguen un mes de vacances. I en això, és que és del Partit Popular, en això tu tens que estar d'acord amb nosaltres, perquè tu estàs treballant tots els dies, home. Per què n'hi ha que defendre lo indefendible? Home, siguem realistes. Si tu no estàs fent-ho, per què tenen que fer-ho ells? A veure, nosaltres pensem que han de fer plenos més que res perquè n'hi ha coses, m'entens? O sigui, n'hi ha coses que se tenen que tratar com proposicions de llei que decauen. De totes maneres, jo el que vull deixar constància és que no perquè n'hi hagi plenari vol dir que tots els diputats estan treballant, perquè n'hi ha molt que falten. I no, sin embargo, quan no n'hi ha plenari no estan treballant. I un exemple, per exemple, és la Diputació. La Diputació té un ple al mes i 3 comissions. I jo tots els dies per el matí vaig a la Diputació i hi ha dies que és a les 9 de la nit, i això ho sap tot el món en la Diputació. Fa falta que n'hi hagi cap pleno? No.
O sigui, tu pots estar treballant perquè tu fas un treball molt important de fiscalització, m'entens? Que el resultat d'això és quan tu ho plasmes en la comissió i en els plens, m'entens? Però que tu estàs fent diàriament. O sigui, que encara que nosaltres pensem que hi ha d'haver sessions plenàries en gener, no vol dir que no n'hi ha cap plenari que no s'estiga treballant. Jo crec que això no s'explica bé. Jo crec que no s'explica bé, però de totes maneres jo penso que encara quan n'hi ha plenari que n'hi ha molts diputats que no treballen, o sigui, és que el Partit Popular té molts diputats i no és el mateix, m'entens? O sigui, quan tenen això, un fund d'assessors, molt de gent, m'entens? I que un grup, per exemple, com Esquerra Unida, que és 5, que té tot multiplicat i que, evidentment, fa moltíssim més treball. Sí, però com en el cas, com no es pot anar explicant persona per persona, suposo que la imatge que queda fora és que no hi ha ningú. Que l'hemicicle buit i no hi ha... Home, o per exemple, estos de Madrid, per exemple, que estaven jugant a la Palabrados, mentre s'estava privatitzant la sanitat de Madrid, saps? O sigui, i això dona igual, estaven allí, però mentre estaven aprovant qüestions bàsiques per a la comunitat de Madrid, estos senyors estaven jugant a la Palabrados. De què vos servís que això estiguen allí? Si no hi ha un treball previ, és impossible que hi hagi plenaris i que hi hagi res. I de totes formes, igual quan se publica en els diaris i potser és el que causa alarma social, ja estem prou mal vistos els polítics perquè damunt s'anuncien que com que si els polítics no treballen. Després deixen el que són els rànquings de mocions presentades, de treball, etc. I sí que és sorprenent. Ahir sí que me sorprèn i ahir sí que estic en rosa. Com pot ser que els partits minoritaris tripliquem i quadrupliquem en mocions als altres partits que tenen moltíssims diputats i moltíssima gent? És una cosa que sí que no comprenc. Sí que és de veres que no tot és qüestió de presentar papers, perquè hi ha treball, ja em dic, hi ha treball de carrer, hi ha moltíssima cosa. I què faries tu per a intentar minimitzar aquesta desafecció de la ciutadania cap a la política? Ramon, per exemple, sí que ha dit una cosa. Primer, evidentment, perquè sí que és de veres que l'aparador del treball són les sessions plenàries. Això, per una banda. Després, també s'hauria de publicitar les comissions, que no són sessions plenàries, però també se funciona i són moltíssimes les que se fan. Ara estic parlant, per exemple, dels congressos de diputats, però en els ajuntaments, almenys en un ajuntament gran com el meu, és així, se treballa. I després, sobretot, que se sàpiga que el treball polític és un treball de full time. I això és així. Com tot, hi ha gent que potser se tira la manta al coll, però la sensació que me dona és que el polític que se tira la manta al coll és un polític que acaba eixint-se de la política perquè els mateixos companys que estan treballant no consenteixen que estiga uno fent el manta quan estan treballant. Entonces, tal vegada, els mitjans, a l'hora de dir una cosa quan se diu això, és el reglament, però explicar també que hi ha moltíssim, molt més treball que no assolen el que són les sessions plenàries. Ramon. A veure... Tenim un minutet per a cadascú. Pues jo vaig necessitar 2 minutets, per almenys. Un minutet i un quart. El problema de la desafecció de la ciutadania a la política no és una cosa novedosa. En el segle XIX ja se n'adonà i en la crisi del 98 la gent ja se va produir aquesta desafecció. Keynes, el seu biògrafo, diu que una crisi trau tot el mal que té el sistema i ara evidentment, tot el que està passant en la classe política està traient el mal que té el sistema. Per què? Perquè estem en una crisi econòmica molt forta, una depressió, diria jo, més bé. Bé, i el problema quin és? El problema és perquè la classe mitja pensava que guanyant Rajoy s'anaven a solucionar els temes. N'hi ha molts que no van a votar, perquè no votaven la vida a la dreta, i els de la dreta li van votar molts. El fet evident és que Rajoy, que pensava que entrar i el l'endemà ja baixaria el primer de riesgo, el paro es començaria a baixar també, doncs no ha passat res d'això, sinó tot el contrari, i estem així un any i pico arriba per abajo, però sí, no n'hi ha solució. Per tant, és normal aquesta defecció. Solucions. N'hi ha que donar altra volta a la credibilitat als polítics. Com? A base d'una llei de transparència clara on tot el que facin els ajuntaments, l'Estat i allà on hi hagi una administració, qualsevol ciutadà des de casa, a través d'internet o de la forma que siga, pugui veure on estiguen el que cobren els sueldos dels polítics, on estiguen els pressupostos, on estiguen les contractacions que fan, en qui se contrata, quin és el procés dels contractes durant la seva execució. En definitiva, anem a veure, és un model, actualment estem en un model que està contaminat.
Per què? Perquè jo entenc que els polítics no els elegeix el ciutadà, els elegeix el partit. Entonces, el partit, segons tinga més afinitat en un o en altre, és el que el posa perquè el voten. N'hi ha que fer prèviament el que són primàries obertes, que és conforme està en els Estats Units, on cada partit elegeix els millors que té, i són els que ofereixen a la gent per a després poder votar-los. I això, fins que això no s'arriba, la gent va desconfiar. Mireu, han passat del que se vayan a no nos representen. I avui m'ha paregut veure que el 15M ja s'ha creat un partit. Ens poden agradar els meus partits precisament per això, perquè han perdut la credibilitat, la gent. Vicent, s'afecció davant la política. Jo crec que n'hi ha que fer respetar i valorar la funció política, perquè és necessari que n'hi hagi polítics i representants polítics que al final són els que tenen que gestionar i fer que els ciutadans puguen tindre els servicis que es pertoca i també el servici que necessiten. I el que fa falta és que la gent que estiga, que treballa, però estem en una situació en la que estem creant un desprestigi totalment del polític que no és cert, i n'hi haurà persones, però en tots els sectors, en el sector de la banca n'hi ha gent que tira mal que això i tots no tiren mal que això, i en el sector d'una empresa n'hi ha qui furta i tots no furten, i al final ens han ficat a tots en una coraça que no és la verdadera, perquè n'hi ha molta gent que treballa i en totes les corts, tant en Catalunya com així com allà, i jo estic veient moltes vegades en fotos del diari gent de tots els grups bostessant, jugant en el mòbil, jugant en la tablet, jugant, passant el rato, però estem parlant de les corts i repetís que hi ha un reglament i que s'està respectant aquest reglament. La primera sessió es comença en setembre i la segona es comença en febrer, però darrere d'això sí que n'hi ha un treball i la gent està treballant i està allí tots els dies i està fent la seva feina. I jo no dic que estiguen jugant a la taula, però la gent està fent... Perdona, jo voldria que se tinguera en compte això i que al final que no farem, perquè a més ens estem fent mal a totes les persones que creguem en la política i que creiem que pot tirar endavant. No, i jo quan parle, Rosa, i tireu-vos al carrer. En el PSOE n'hi ha corruptes, no s'heu tirat. Vosaltres estapeu... No s'heu tirat, a més en una memòria històrica. Me nega a les afirmacions que s'ha dit que en el Parlament o en les Corts se veuen a gent de tots els grups bostessant o jugant a la paraula. Això no és de veres. I no veuràs a un diputat ni a un membre d'Esquerra Unida en ningun ajuntament jugant a la paraula ni a la taula ni a res. Nosaltres som gent seriosa. S'ho preparem tot i anem allí a defensar les nostres propostes. I si no, quan vull te convida a la Diputació i veig a saber si jo tinc temps de veure la taula o la paraula. D'alguns diputats d'Esquerra Unida això no és de veres, m'entens? Això no és de veres. Jo te duré la fotografia i el veuràs i me diràs... I si en estos moments n'hi ha un desprestigi com n'hi ha de la política, precisament no és per polítics d'Esquerra Unida. És perquè en estos moments el tema de la corrupció és fonamental perquè s'ha hagut un descrèdit dels polítics. I ahir vosaltres teniu molt que veure, que teniu 9, ja no sé si són 9 o 10 imputats, però és que uno ja està condenat. És que uno ja està condenat, l'alcalde de Torrevieja. Ese ja així condena per sentència. Ja estem acabant, lo sento. Ja hem acabat. M'ha menjat del temps. No, però a Torrevieja, Rosa, quedava un minut. Tu antes també has respirat amb nosaltres. Moltes gràcies, Vicent Beguer, de Compromís de Torre, per haver-nos acompanyat esta nit. Ramon Marí, alcalde de del PSPB, Vicent García, del GMSI, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, moltes gràcies, Rosa, d'Esquerra Unida de Catarroja. La setmana que ve tornem per a parlar amb un monogràfic que parlem d'ocupació. Ens acompanyaran, com sempre, els quatre representants dels 4 partits polítics en les Corts Valencianes i, a més, també tindrem la presència del director general d'Ocupació per a parlar amb xifres i amb coneixement de causa sobre el tema de l'ocupació per a generar un debat fructífer per a poder parlar d'aquest tema que tant ens preocupa a tots vostès. Moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat esta nit i molt bona nit i moltes gràcies. Fins ara.